El passat dissabte, dia 30, als carrers de Molins de Rei s'aplegaven els vilatans que volien gaudir de les activitats de Festa Major. Des de les 10 del matí se celebrava la desena edició de la Fira d'Estocs. Els comerços de la vila van treure a la plaça del Molí els últims articles de la temporada. Segons la botiguera de Demana un desig, Laura Jiménez, la Fira d'Estocs és una bona oportunitat pels comerços, ja que les vendes augmenten. La veritat que aquest any es veu una miqueta més animat que l'any passat i la veritat de cara a venda s'està millorant bastant. Molta gent està esperant el tema de rebaixes i tot això i també de cara al comerç va molt millor el tema de la Fira d'Estocs perquè així et surt tot l'estoc possible. Els actes al carrer continuaven amb la Fira del Col·leccionisme i Brocanters. Els molinencs i molinenques podien adquirir postals, monedes, joguines, llibres i altres petites antiguitats al passeig del Terraplè. Al costat de la Fira del Col·leccionisme, els aficionats als escacs van poder jugar partides simultànies en les que participaven vilatans de totes les edats. A les 11 del matí tenia lloc el tradicional Dona el xumet al camell, una activitat que gaudeix tota la família. A la plaça de la Llibertat, els menuts de la vila li lliuren el xumet al camell i reben regals a canvi. Els infants van poder continuar gaudint al Parc de la Séquia, on a partir de les 12 del migdia va tenir lloc el taller de bombolles de sabó gegants. Els vilatans més petits van veure com de gran pot arribar a ser una bombolla de sabó i fins i tot van tenir l'oportunitat de fer-les ells també. Per acabar els actes de matí, la terrasseta de Festa Major tornava a la plaça de Palau amb el concert de Carles Belda, el grup musical d'arrel tradicional que va triomfar l'any anterior amb l'acordió.